Aquest 11 de setembre tornarà a tocar sortir mobilitzant-se, sortir al carrer, sortir que se'ns vegi, que el món vegi realment el que volem, perquè ja no és una cosa d'independència només, també es tracta de llibertat, es tracta de lluitar pels nostres drets, els drets humans, drets polítics, tot allò que ens volen prendre, perquè quan volen aquesta gent doncs apliquen un 155 i es carreguen la sobirania de Catalunya. I l'apliquen de la manera més barroera, sense complir les lleis de l'estat espanyol, perquè és un article molt fet a la babalà, que no en diu exactament com s'ha d'aplicar, etc. I ells fan la interpretació que volen i saben que els seus tribunals els donaran un cop de mà. Hem de lluitar per tenir el país que volem, perquè puguem tenir una justícia que no ens persegueixi per pensar com en pensem, perquè tinguem una justícia que sigui equitativa per tothom, un país on, per parlar en català, no ens persegueixin, un país on puguem viure plenament en català, on tinguem productes etiquetats en català, el cinema en català, un país on puguem optar també a viure plenament en la nostra cultura, sense cap tipus de problema, on puguem anar als jutjats en català, també, etc. Per això, l'11 de setembre, jo aniré a Barcelona, aniré a la manifestació de l'Assemblea i també, si puc, passaré per la del Parlament. I ho faré perquè cal sortir al carrer, cal sortir a reivindicar-ho sempre que tinguem l'ocasió, perquè ja estan sortint Indas i companyia dient que això serà un fracàs, etc. Doncs jo no permetré que aquesta gent se surti amb la seva i que et puguin tornar a riure i que puguin maquillar, perquè maquillaran les dades, com van fer dient que a Madrid hi havien anat 4 gats, com han fet tots els altres anys dient que érem 4 gats, però el món al final acaba veient aquestes imatges. I al final això és el que tenim a favor, l'opinió pública del món que ens ho està veient el que fem. I a més tindreu l'oportunitat de canviar-vos de companyies per marxar totes aquestes empreses espanyoles que a la més mínima canvien la seu per una amenaça d'algú de l'Estat, etc., o una advertència i la traslladen a Madrid. Doncs l'Assemblea organitzarà una campanya amb una fira de consum estratègic perquè pugueu canviar-vos de les empreses de l'IBEX 35 a les empreses compromeses amb el país i amb la república. Feu-ho, això és el que realment els emprenya. Visca la República de Catalunya i Aran.